Bé, Pau, tres punts, com li deia en Javi, la veritat és que bueno, els 15 últims minuts han sigut formidables. Sí, a veure, venim d'una ratxa molt irregular, hem jugat tres partits seguits a fora i portem quatre puntets, però algunes sessions d'algun partit no són bons i a casa últimament no estàvem jugant bé i avui teníem moltes ganes, amb el 0-2 sembla que tot anava bé, estàvem jugant molt bé. Hem comès un error i ens han vingut els dubtes, hem anat a menys, ells s'han vingut a dalt, juguen molt, estan en descens i havien d'anar a buscar els tres punts com fossin. I bueno, avui ens ha tocat patir molt, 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 però molt contents per als tres puntets, que estiguem tranquils, que ara venen quatre partits macos de jugar i que tinguem el coixí per jugar-los tranquils i per oferir un bon futbol. Ara, per el que té ja el gol, el gallo que ens ha portat, però la veritat és que a la segona part el porter ha estat formidable. Sí, sí, tant. El porter avui ha fet un partidàs, ha fet un petit error, ja va jugar la setmana passada a fer un partidàs també. Estem molt contents amb els porters i amb la resta de jugadors. És una temporada que no ens estan sortint del tot bé les coses, però bueno, com a mínim avui tots hem lluitat pel mateix objectiu, ens ha sortit bé i molt contents per això. I aquests sis que van a sota, com per exemple aquest equip, donen sempre molta feina, perquè juguen més tranquil·litat o per què? Sí, tots ho diem, que a final de Lliga preferim jugar amb els que juguen al títol que no pas amb els que juguen al descens, perquè sembla que si juguin més, bueno, ja ho veus, costa molt i van molt i... El tema era que amb el 2-0 jo crec que els teníem, era un equip que estava gairebé mort i amb l'error els hem ficat a dins del partit, n'hem d'aprendre d'això, intentar tancar els partits abans per no patir i no fer patir tant a la gent i bueno, mirarem a veure els sis partits que queden si ho podem fer millor.